Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. En primer lloc, agrair la presència dels guardonats i l'acceptació d'aquest Premi Joan Coromines i també agrair la presència de la directora general de Política Lingüística, Esther Franquesa, gràcies. Deixeu-me també que digui a títol personal que agrair a la CAL, a la Coordinadora d'Associacions per la Llengua, que hagi pensat en mi per presentar aquests premis. Anem al primer guardonat. Un reconeixement a la seva dilatada trajectòria com a periodista, novel·lista, assagista i dramaturg amb més de 40 anys de compromís social i nacional amb el país. Havia pensat en 4 coses molt breus. Una és agrair la trajectòria de la CAL, els molts anys de trajectòria de la CAL, 18, en defensa de la llengua, de la cultura i dels drets nacionals del nostre país. Em sento molt honorat pel premi, pel nom que porta el premi. En Jordi Valls ja ha fet una glosa de qui era en Joan Coromines i per tant ja no cal que ho digui. Però en Joan Coromines evidentment passa a la història per la seva tasca filològica. Molt bé, gràcies, Víctor. En fi, anem amb el segon guardonat. La CAL lliura aquest guardó al programa radiofònic La Primera Pedra de RAC1, en reconeixement a la difusió que el programa fa setmana rere setmana de les activitats culturals del país, dirigit i conduït per en Jordi Margarit i un excel·lent equip de col·laboradors. Permeteu-me que faci, estàs d'acord amb tot el que ha dit el Víctor, per descomptat. Però que faci, ho veig lleugerament, però era complementari. És a dir, si resulta que un programa en català, si és un programa que és líder, no és per ser fet en català, o no només és perquè és en català. Si aquests últims estudis d'audiència reconeixen a la ràdio a Catalunya gairebé 1,5 milió d'oients cada dia, no és per ser fet en català, o no només és per ser fet en català, és perquè fem la millor ràdio. Visca Catalunya Lliure! Anem tot seguit amb el tercer guardonat. La CAL lliura aquest guardó a Alfons Mas, gerent dels cinemes Boliche de Barcelona, pel seu intent de normalització del cinema en versió subtitulada en català. Més que res fer un reconeixement a tot el que és l'equip de Boliche i agrair profundament a la CAL que hagi pensat en nosaltres. Quan em van trucar per donar aquest reconeixement i vaig veure els currículums de les altres 4 persones que estan aquí, vaig quedar molt sorprès. Boliche la setmana que ve fa el primer any que està en funcionament, per la qual el seu currículum és molt curt. En aquest any hem passat moltes coses, no totes bones, em diu, i estem lluitant molt, però seguim endavant, ja tenim el primer any. Bé, la CAL lliura aquest guardó a Carles Berta en reconeixement a la seva trajectòria com a músic compromès en tots els àmbits de la música tradicional catalana, en especial amb l'acordió diatònic. Endavant! Insisteixo, moltes gràcies pel guardó. A la CAL, al nucli de Sabadell, que és petit però eixerit, per gaire, i xerraré una mica. Com soc el guardó de quilòmetre zero, faré una referència a una lluita que en aquests moments està passant a una altra banda de la ciutat, que és la nova Creu Alta. Un dels... Perdona'm, jo ara parlaré de futbol, faig la teva feina, per res? Sí, jo una de les coses que més admiro del Sabadell és que m'han tingut la catalanitat molt ferma en una situació que no és gens fàcil, Sabadell.
I tinc companys, i no em penso dir els noms, que han fet el possible. Anem amb el cinquè guardonat. La Cal lliura aquest guardó a Patricia Gavancho en reconeixement al seu activisme literari i periodístic compromès amb els moviments socials, urbanístics i sobiranistes del país. Endavant, Patricia. Té avantatges ser l'últim, perquè moltes coses ja no cal reiterar-les. No, una petita història. Sovint, ara que ja soc gran, la gent em pregunta com va venir això de Catalunya, des de Buenos Aires, sense família catalana. I ara començo a explicar-ho. Fins ara defugia la resposta. I us explico només dos petits fets determinants, perquè llavors entendreu moltes coses. Quan jo vaig descobrir Catalunya per atzar, vaig anar a buscar una entitat catalana que tingués biblioteca amb la qual pogués aprofundir en el coneixement del país. I per casualitat també, l'atzar és molt important en la meva vida, no vaig anar a parar al Casal de Catalunya, l'oficial, sinó a una escissió del Casal portada per 7 persones, los 7 locos, per 7 persones molt radicals, molt d'esquerres, molt independentistes, que òbviament em van involucrar en el que per què Catalunya té aquesta cultura sense estat tan potent. Òbviament perquè darrere no només hi ha una causa, hi ha un poble, però també hem de saber que totes les cultures sense estat en algun moment de la seva història han estat perseguides. O sigui, el fet de ser una cultura sense estat les condemna a la persecució o el pacte amb l'Estat. Un projecte que a Catalunya he arribat jo a sintetitzar-ho en 4 o 5 coses que són modernitat, ambició d'excel·lència, Europa i més modernament justícia social i convivència. Això explicat en català nosaltres mateixos i el món és Catalunya. Catalunya sempre que ha tingut un petit bri de poder ha posat en marxa això. Després ha vingut l'Estat i si ha pogut, quan ha tingut força militar suficient, ho ha fotut tot en l'aire. Però hem recomençat. Llavors, en aquell moment, defensar la llengua, defensar la cultura, treballar-hi, és defensar aquest projecte. I defensar aquest projecte avui és defensar la llibertat. I defensar el projecte i la llibertat m'hi tindreu sempre, fins i tot després de la independència. Tot seguit, també hem d'escoltar unes paraules molt interessants que ens inicia el següent convidat i deixem que us el presenti. Francesc Xavier Vila és sociolingüista, llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i doctorat en Lingüística per la Vrije Universiteit Brussel·les. Bé, bona tarda a tothom. I en primer lloc un agraïment als organitzadors de l'acte i una felicitació molt especial als guardonats. Després de les paraules de les persones que han precedit, tots ells professionals de la llengua i amb una fluïdesa, una capacitat de seducció del públic, em sento com un acadèmic, allò una mica rònec, gairebé interanyines. A mi m'han demanat que parli d'una cosa complicada, que són reptes. Ja sabeu que això de dir reptes és una cosa que s'han inventat els americans. Abans en deien problemes, però ara en diem reptes i és tot molt més modern. I per parlar d'això, potser que comencem amb una prèvia. Mireu, la història de la política lingüística educativa durant els últims 20-30 anys a Catalunya és una història d'un èxit parcial. Jo crec que ens caldrà molta mà esquerra a l'hora de gestionar la política lingüística del nostre país, perquè hi ha reptes i n'hi ha molts i són importants.
la meva tercera conclusió és no ens refiem de la legislació. No és l'únic element. Però en tot cas, tot això crec que és un projecte apassionant, és un projecte que ens demanarà conjunt. I ara demanaria, sisplau, a Marc Prohom, que pugi també aquí perquè ara és el moment de conèixer quin és el cartell del Correllengua guanyador. I finalment doncs, ja tenim un resultat que ha sigut molt renyit, això no és un tòpic, ha sigut cert, i perquè realment hi ha hagut 2 vots de diferència entre el primer i el segon. I bé, el guanyador és l'obra, o la guanyadora és l'obra que està presentat amb el pseudònim Wiki i que correspon a Anna Fenoi. No he pogut venir, però tenim el seu representant i aquí tenim un xec simbòlic. Si vas amb un banc, Moltes gràcies, jo estic aquí en la presentació del mes setmana que està per motius de feina de París i he vingut a dir-vos que us va bé. Moltes gràcies. Sisplau, si pugem tots, i ara tot seguit, el Jaume Marfany farà la lectura del manifest del Correllengua. Manifest del Correllengua 2014. Des d'aquell fatídic 25 d'abril de 1707, la llengua ha estat, pel nostre poble, l'eix bàsic de reconeixement. Perduts aleshores els nostres estats per la força de les armes, la història ens va obligar a canviar el passaport pel diccionari. Ho vam fer, com tantes coses, amb la força que ens donava saber-nos resistents. La defensa de la llengua ha estat una de les batalles més íntimes i constants de la nostra vida. Els qui van néixer sota el franquisme van viure cruament aquella escola obscura que Ovidi Montllor retratà tan vivament. Des de Ponent, el vent que ens arriba és terrible, cada dia pitjor. No és cap equívoc dir que avui estem molt pitjor, pel que fa a drets lingüístics, que l'any 90. Som a pocs mesos de veure néixer entre el Canà i la Jonquera una nova república catalana, el nostre segon estat, després d'Andorra. Junts i relligats com una indestructible bata de jonc. Eixa ha estat la nostra força des de fa 300 anys i serà la nostra força demà. Visca la República Catalana, visca els països catalans, visca el Correllengua! Moltes gràcies, Jaume. I per cloure l'acte demanarem a la directora general de Política Lingüística, Esther Franquesa, que ens dirigeixi també les paraules. Bon vespre a tothom. La veritat és que és un honor per mi avui ser aquí. Us vull traslladar d'entrada i per començar el meu homenatge a la CAL per tota la trajectòria que heu fet durant tots aquests anys i el reconeixement en nom del govern. Per això soc aquí, per dir-vos que les entitats que com vosaltres i gràcies a molta gent que l'ha fet possible any rere any fa que aquest país estigui a punt de ser allà, a punt per fer aquest pas i passar aquest estat nou que tots esperem o que molts de nosaltres esperem i que sigui molt esplèndid. Però no em puc estar de dir en aquest context que realment el que estem fent en aquest país, en aquest moment, és que sigui un país amb un estat que sigui favorable, que sigui nostre, que sigui propi, amb una llengua que serà la nacional, que serà la pròpia, que no serà excloent perquè no ho hem estat mai i no començarem ara de cop i volta a ser-ne, sinó que seguirem nosaltres la nostra trajectòria i aquest és el meu desig com a directora general de Política Lingüística que entre tots puguem continuar fent aquest país, però que siguem plens i amb un futur esplèndid per davant. Que sigui la llengua de tots i per a tots, la llengua catalana, i que vosaltres continueu fent aquesta feina, els que heu rebut els guardons i el president i tot l'equip de la CAL i les persones de tot arreu que continuem donant suport. Gràcies. Gràcies, Esther Franquesa, per cloure aquest acte de país, que aviat serà un estat, sonarà l'himne nacional de Catalunya.
refrigeri, per així acabem de passar aquesta calor que he passat. Gràcies a tots. El general Moragues d'una gran reputació, que sempre va destacar-se en la lluita contra el Borbó. És per això que quan l'agafen sabent-lo tan preeminent, no dubten a utilitzar-lo per donar un gran escarment. Perquè eren els nostres pares? Sí! Perquè eren les nostres mares? Sí! I com que ens som ben tenes, paguem, paguem, paguem-ne. I com que ens som ben tenes, paguem, paguem, paguem. I com que ens som ben tenes, paguem, paguem, paguem. I com que ens som ben tenes, paguem, paguem, paguem. Però no hi ha millor treball que poder fer el que t'agrada. Jo també voto i em fa feliç la independència del meu país. Jo també voto i em fa feliç la independència, la independència. Jo també voto i em fa feliç la independència del meu país. Julivert meu que estaves pensit, la independència t'ha eixerit.